i ens submergim en el fons marí del Parc Natural del Prat de Cabanes Torreblanca. Biòlegs marins de la Universitat Catòlica de València estan estudiant la flora i la fauna d'aquest espai. Han trobat praderies de Posidònia molt ben conservades, però també signes de blanquejament en corals mediterranis per l'alta temperatura de la mar. Això és el Prat de Cabanes a Castelló. Biòlegs de la Universitat Catòlica de València estudien la zona perquè es convertisca en reserva marina, meravellats pel fons marí, però preocupats per la temperatura de l'aigua. 28-29 graus a 10 metres de profunditat, 5 graus més del que tocaria en aquesta època. Un altre efecte del canvi climàtic que ja està blanquejant alguns corals d'aquest fons marí. Els investigadors fan un seguiment de l'estat de conservació del lloc d'interès comunitari del Parc Natural del Prat de Cabanes Torreblanca. Estudien organismes marins com berissons i petxelines, els peixos, la posidònia oceànica i la resta de plantes marines que formen praderies a uns 10 metres de profunditat. Ens ha sorprès. Són uns fons molt bonics, amb molta pradera de posidònia, estructures coralígens. És xulo. Són uns fons molt xulos i hi ha molta biodiversitat. Però no tot estan sent notícies positives a Vall d'Aigua. En les immersions que estem fent, els ordenadors ens marquen 28 i 29 graus, que és una temperatura molt elevada. Esperem que almenys s'apare o no vagi a més, perquè en agost, si no, podria ser devastador per a molts organismes marins. I, per exemple, han trobat signes de blanqueig en corals mediterranis com la cladòfora i la presència d'espècies exòtiques com un coral del mar Carib o una alga marina australiana. Però, en general, l'estat de conservació d'este lic és mereixedor de convertir-se en una reserva marina, una decisió que és competència de la Conselleria de Transició Ecològica.